no sería la persona adecuada para explicarlo. El estudi en plan de la evolución. De todo nuestro antepasado. Lo que viene siendo las civilizaciones antiguas, cómo vivían. Es la investigación de restos de otras épocas. Antes de Cristo. A la época grandiosa de los griegos. 10 antes de Cristo. La época romana, la época visigoda, la época árabe. Siglo cero también, no sé. Me imagino que cada investigador se centrará en alguna, digo yo. Primer l'os, després el ferro, des dels monuments. Pedres, Cerámica. tumbes. A mí se me vienen a la mente los esqueletos estos de los dinosaurios. Osos de dinosaurios y tal. Això és paleontologia, no? No arqueologia. Jo què sé. No ho sé. Sí, claro. Que expliquen un poquet. Arqueòlegs i arqueòlegs. Ara vos toca a vosaltres. Pot ser una de les disciplines que té més a veure en conèixer el que ens ha fet humans. El que tracta és d'entendre com van evolucionar i què van ser les societats del passat. Ens interessa reconstruir tots els aspectes de la vida en el passat, aspectes econòmics, ambientals, rituals, de pensament, a través de la informació que ens dona la cultura material i les estratigrafies dels jaciments en els quals nosaltres treballem. Abarca des de que n'hi ha restes materials derivats de l'acció antròpica humana, és a dir, des dels primers útils, que pràcticament ja estan al voltant de 3 milions d'anys, i arriba fins ara. No tenim per què pensar en arqueologia com a fa 5.000 anys, ni arqueologia industrial, ni arqueologia de fa 100 anys, de fa 150 anys. En les ciutats moltes vegades es troba arqueologia medieval, vull dir, no tenim que anar-se'n tan lluny. Si n'hi ha cultura material, se pot aplicar el método arqueológico. Entonces, por ejemplo, ahora en el camp de la memoria histórica o de la guerra civil se están haciendo avanços que solo se pueden hacer gracias a la arqueología. Els dinosaures s'encarreguen els paleontòlegs. L'arqueologia, el que fem són restes que estiguin relacionades amb l'ésser humà. Les pedres tallades, ceràmica, metalls, monedes, etc. L'objecte és un vehicle per a investigar altres coses. També els carbons, per exemple, per a fer reconstruccions paleoambientals, els pòlens, etc. Tot això dona lloc a que hi hagi diferents disciplines especialitzades. Tampoco es hacer categorías estanco, ¿de acuerdo? Sino intentar conjugar todos esos materiales, esas materias primas, que solamente con una visión global y conjunta de todo ello nos dan un conocimiento real de cómo es una sociedad.